Hola, em dic Lourdes i sóc la madrina de l'Associació Cultural Gaiata 15 Sequiol per a l'any 2020 i us presente alguns dels nostres jóvens. Som una gran gaiata amb gent de totes les edats. Gaudim de moltes activitats al llarg de l'any. Disposem d'un gran cau on podem reunir-nos. Una de les coses més importants és que som una gran família. Pots seguir-nos a la nostra pàgina web www.sequiol.es i també les xarxes socials. Agafa paper, boli i apunta. En Facebook, Gaiata 15 Sequiol. En Instagram, gaiata15/Sequiol. I també en el nostre canal de YouTube. Pots posar-te en contacte personalment al nostre cau al carrer Herero 63 a partir de setembre. Els divendres a partir de les 7:30 o bé pots enviar un correu a sequiol@sequiol.es. Et contestarem ràpidament. Vols divertir-te? Conèixer a fons les nostres festes i tradicions? No t'ho penses més. Vinga, Sequiol! T'esperem!